Biblioteca Central de Castelldefels. La nova Biblioteca Central de Castelldefels, Ramon Fernández Jurado, es concep com un espai interdisciplinari al servei de la cultura. S'ubicarà al peu del turó del castell, a la plaça de la Cultura, accedint pel carrer del Bisbe Urquinaona, en un sector on es troben dos edificis catalogats com a patrimoni arquitectònic. Can Gomà, destinat actualment a Casal de Cultura i a emissora municipal, i Can Roca de Baix, que es destinarà a les diferents entitats de la ciutat. El projecte té l'objectiu de relacionar de manera respectuosa i integradora els edificis a conservar catalogats i la nova construcció, creant una plaça pública d'accés a la futura biblioteca i els dos edificis, amb la finalitat d'evidenciar la presència d'un nou equipament com a referent cultural en ple centre de la trama urbana de Castelldefels. La biblioteca, de planta en forma de L, es composa de dos cossos esglaonats de diferent alçada, el més baix relacionat amb Can Roca de Baix i el més alt, que dona façana front al penya-segat i que es relaciona amb Can Gomà. La planta baixa acull la recepció, la llibreria, un espai polivalent, l'àrea de revistes, amb vistes cap a la plaça pública, l'àrea infantil, a la part posterior, amb pati privat orientat cap al penya-segat, i la zona de serveis. La planta primera alberga la zona d'informació i referència, el fons general, una aula multimèdia i la zona de treball intern. La segona planta alberga la resta del fons general, així com aules d'estudi i de treball. Els accessos exteriors a la biblioteca, ja sigui el principal com el de la sala polivalent o la llibreria, es disposen en la planta baixa del cos més baix, tots ells lligats per una marquesina a mode de sòcol continu de l'edifici. Interiorment, aquestes peces es troben relacionades a través del vestíbul i el punt d'informació principal.